benvinguts a l'espai Francesca Bonmaison, un espai enmig de Barcelona dedicat a la dona i al feminisme. Hem quedat amb l'Alba per veure una exposició sobre gordofòbia i parlar sobre gènere i salut mental. Què tal, Alba? Hola, què tal? Explica'm la teva experiència en primera persona amb la salut mental. Doncs jo fa anys que estic diagnosticada d'un trastorn de salut mental i bé, la meva experiència és de molts altibaixos, però ara mateix estic en un procés d'empoderament dintre d'aquest àmbit de la salut mental, de la meva pròpia i dels meus companys i companyes que tenim aquests tipus de trastorn. Ets activista? Sí, soc activista. I feminista? També, també. Molt bé. Hem vist l'expo sobre gordofòbia, una de les opressions que travessen els nostres cossos. Quines més opressions travessen els nostres cossos i com ho portes tu això al terreny de la salut mental? Bé, com a dones, històricament sempre se'ns ha vist com a emotives, sensibles, en una paraula histèriques, és la definició històrica de la salut mental, i sempre anava molt lligat al cos i al cap de la dona. Per cert, no és casualitat que estigui enfocat cap a la gordofòbia en dones. No, els cossos de les dones sempre són els que tenen més opressions. És una discriminació, però que moltes vegades no la reconeixem com a tal perquè es pensa en el ser gras com si fos una malaltia o una cosa molt negativa, i llavors el fet que tu pressionis o menyspreïs a una persona que té més pes del que se suposa que és la mitjana, doncs és com si l'estiguessis ajudant perquè millorés la seva vida. Clar, perquè quan els problemes són de dones, són menys, i si són de salut mental, també. Llavors, quan aquestes dues coses xoquen, què ens passa? Perquè tu tens una experiència concreta en això, personal. Sí, sí, sí. Jo durant bastants anys he tingut símptomes físics que no eren constants i que no eren especialment greus, però em feien complicada la meva vida. I quan he anat al metge en moments puntuals, doncs els metges han considerat sempre que això tenia a veure amb el meu trastorn d'ansietat, que eren símptomes físics o manifestacions físiques d'aquest trastorn, i això ha fet que potser no se li donés la importància que tenia. De vegades simplement es presenta al psiquiatre quan vas a urgències directament, en comptes de visitar-te un metge que està allà, un especialista o qualsevol altra cosa. Llavors, és molt delicat perquè estadísticament les dones tenim problemes d'infradiagnòstic en general. Clar, en el cas de les dones de la població amb problemes de salut mental, doncs encara és molt més alt això, que sempre hi ha com un mur que has de saltar perquè et facin cas, perquè et creguin. És complicat, sí. Què hauria de passar perquè això no hi fos així? Perquè no s'haguessin de saltar 4 murs fins a obtenir la solució al moment? A veure, els metges són persones i la nostra societat, que està composada de persones, té estigma cap als problemes de salut mental i té discriminació cap a les dones, en aquest sentit que parlàvem, l'histerisme, l'emocionalitat extrema. Clar, això, canviar la societat, milloraria aquest aspecte de la medicina. De totes maneres, jo sempre demanaria als metges que abans de diagnosticar o posar-se davant d'una persona que és el seu pacient, es preguntessin què pensarien o què farien en el cas que en l'historial d'aquest pacient no hi hagués el trastorn de salut mental.